Santíssim Crist de la Caiguda. Curiós és l'origen de la confraria del Santíssim Crist de la Caiguda, havent de situar-nos en l'últim terç del segle XIX, moment en el qual els homes participaven acompanyant a la imatge de Jesús Nazareno i les dones a la Verge Dolorosa. Maria Sánchez, devota de la confraria de Jesús Nazareno, es va decidir a participar al costat de la imatge del Nazareno, no asseient bé aquella decisió als confrares de la confraria, per la qual cosa, afligida, li ho va explicar al seu marit, qual Mas Fuster, prometent-li aquest que l'any següent li encarregaria un pas per a la seva dona. Així es dona origen la confraria del Santíssim Crist de la Caiguda, última obra que l'escultor Antonio Ruiz d'Avest va tallar per a la Setmana Santa Crevillentina. El grup escultòric consta de tres imatges. Jesús, que després d'haver caigut de genolls, fa el gest de sostindre el seu cos secundant-se sobre la seva mà esquerra en la roca, mentre amb la dreta sosté el pes de la creu sobre el seu muscle, un selló camí del Calvari amb la corda al coll, selló que arrossega a Jesús i el cirineo que tracta d'alçar la creu. La imatge de Jesús destaca per mostrar el dolor i angoixa del moment viscut, suplicant ajuda per a poder alçar-se i alleujar el dolor patit. Destacar la túnica processional que porta el Santíssim Crist de la Caiguda, brodada a fi del segle XIX per la crevientina senyora Asunción Rico, sent enriquits en diferents etapes en 1963 en el taller de Tomàs Valcárcel i en 2004 en el taller de brodats Fernández i Enríquez de Brenes en Sevilla, on se li torna a canviar el vellut i se li afegeixen nous brodats en or.